La Galera confia en poder iniciar enguany les obres de consolidació del barranc. La primera fase consistirà en la construcció de murs de contenció i talussors per falcar les cases afectades i els carrers adjacents. L'actuació, amb un cost de 367.000 euros, podria ser finançada en part a través del PUOSC 2014. En paral·lel, l'Ajuntament també manté negociacions amb la subdelegació del Govern a Tarragona per a la concessió d'una subvenció d'uns 100.000 euros en concepte d'ajut per als aiguats de l'octubre del 2012. La resta aniria a càrrec de l'Ajuntament de la Galera. Al març es complirà un any de l'ensorrament parcial de 3 cases després d'un període de fortes pluges. Un any després, les cases continuen igual i els propietaris han de viure a la part de davant dels immobles. L'alcalde recorda que és un problema que s'arrossega a la població des de fa 12 anys, des de la gran barrancada de l'any 2000, i que s'agreuja amb cada ploguda. Les cases afectades, fins a 22, estan situades al carrer de la Soledat i a la part del carrer de Cara Sol.